El Carnet Jove aposta pel còmic a tots els nivells. Els amants de les vinyetes i otakus enfebrats gaudim de descomptes tant al Saló del Còmic com al del Manga. Animem els socis del Carnet Jove primer perquè tenim un descompte, us estalvieu 2 euros per entrada, la qual cosa amb una entrada que és de per si bastant barata, només us costarà 4 euros, i a més enguany tenim una quantitat de convidats japonesos impressionant, i a més tenim preparades exposicions, conferències, una macroàrea de videojocs, que jo crec que tots els usuaris del Carnet Jove poden passar un dia fantàstic només amb 4 euros, el qual és un xollo, i a sobre amb l'entrada te regalen un manga. No només els lectors d'aquest gènere en surten beneficiats, sinó que el Carnet Jove també aposta per promoure joves talents del còmic gràcies a la convocatòria de la beca Carnet Jove Connecta't al Còmic. Dani De Amo, un jove dibuixant, ha publicat mensualment en la revista El Jueves i a la revista universitària Medicampus gràcies a aquesta beca. Per mi, ser el guanyador de la beca ha representat sobretot feina i poder treballar d'una manera real en el món del còmic. Tu tens unes feines que has de fer, unes tires, en aquest cas, uns còmics, amb data d'entrega real i amb públic real. Amb el Daniel hem tingut una relació bastant bona i tal, fins al punt que ara, de fet, ja forma part de la plantilla de la revista El Jueves, amb la qual això va començar publicant les tires dintre de la secció d'En Família, una mica per provar com funcionava, i en aquests moments ja ens està dibuixant una pila de pàgines i confiem que la cosa tirarà molt endavant durant molt temps perquè és un gran artista amb una vis còmica tremenda i tenim molta fe amb ell i amb altres dibuixants del Carnet Jove. Els De Amo Bros, duet format pel Dani i el seu germà Raül, han estat els guanyadors de la segona ronda de la beca. Gràcies a aquesta, han publicat el còmic Sèrie B, amb edicions Glenat. En la presentació vam poder conèixer-los. La idea del còmic de sèrie B és jugar amb el tema de la ciència-ficció i amb l'humor. I sense perdre mai de vista una mica la crítica a la societat o la visió humorística sobre el nostre temps i les coses que no ens agraden o que ens fan gràcia o que no entenem. El tema de fer un català ens ha fet també fer el còmic una mica més... concretar-ho les històries una mica a Catalunya, a llocs més concrets com la Costa Brava o l'Eixample. Llavors, el tema de fer un català ha fet que sigui més d'aquí també, a nivell temàtic. Nosaltres particularment estem molt interessats en la difusió del còmic en llengua catalana, que és una de les assignatures pendents, diguem, que tenim tots els editors de còmics. Això, en un mercat que de moment és tan petit com el mercat català, és molt difícil de fer si no hi ha l'ajut d'alguna entitat, com en aquest cas la del Carnet Jove. I també és molt important la difusió que dona amb aquest premi, perquè en un mercat com el del còmic al nostre país, que surten tantes novetats, la majoria passen molt desapercebudes i duren molt poc de temps a l'estanteria de les llibreries.